i si el cel ens ajuda, viurem prompte una nova aventura. Els estels volarem més enllà de la lluna. La vida és avorrida, sense cap fantasia. Vine i uniste a les Wings, és el club de l'amistat que poder ens donarà. Totes juntes de la mà, unides Wings, este club és el millor. Amb els Wings triomfa l'amor, totes juntes vencerem si som les Wings. Amb els nostres amics volarem als estels. Les màgiques Wings ja arriben, vine uniste a les Wings. Bloom ha conegut una nova amiga, Estela, i juntes han fet molts descobriments. Uns monstres misteriosos han amenaçat Estela, la fada de sol i lluna. Tot i que ha sabut molt bé com defendre's, ha agraït l'ajuda de Bloom. Potser ella és també una fada? Ho descobrirem al FEA, l'escola per a fades. Benvinguda a Màgics. Així que això és el reialme de Màgics. Vaja! No s'assembla a res que hagi vist abans. Allò d'allí ha de ser la teua escola. Estàs nerviosa? Ja ho crec. Vinga, anem. Serà millor que no... Ei, és com si hi haguera una paret invisible. No puc passar. De veres? On està? Jo no noto res. No m'estaràs prenent el pèl. No, filleta, de veritat. Estela, per casualitat, això ho has fet tu? No, Bloom. És una barrera protectora. Manté les criatures no màgiques fora del FEA. Ho lamente, però em pense que no podeu entrar més cap a dins. Mare, pare. Suposa que és hora d'acomiadar-nos. Ai, la meua xiqueta. Fes-ho el millor que pugues, val? I recorda, sempre estarem així recolzant-te, passe el que passe. Kiko, has de cuidar d'ella. No vos preocupeu, està en bones mans. Vinga, hem d'anar-nos-en. Tornaré a veure-vos només puga, vos ho promet. Ara vos enviaré a casa. Preparats? No vos mogueu. Solària! Que tingueu bon viatge. Preparada per a donar el pas? Una vegada creues la barrera, no hi ha marxa enrere. Estic decidida, Estela. Vaig amb tu. Molt bé, doncs. En marxa. És hora d'aparèixer per allí. Este lloc és meravellós. Oh, això no és el més important. Qui és aquella senyora d'allí? Griselda, la de disciplina. Ella sí que és important. Com li diuen, senyoreta? A mi, Eleanor de Dolona, i vaig enviar la meua sol·licitud. Molt bé. A veure si el seu nom apareix a la llista. Eleanor... Senyoreta, està nerviosa? Un poquet. Ah, està sí. Eleanor de Dolona, pot passar. Gràcies. Següent! Oh, i ara què? No estic a la llista? Sí que estàs, ho he pensat tot. Se suposava que vindria la princesa de Calisto, però en l'últim instant va canviar d'idea. Em va donar una carta perquè li la donara la directora, però no li la donaré. A més, així ningú no coneix la princesa de Calisto. I vols que ocupi el seu lloc? Estela, estem cometent un delicte. Oh, només és una mentideta de res. Vinga, ja és massa tard per penedir-nos-en. Bon dia, senyoreta Griselda. Vaja, sí, és Estela de Solària. Em pensava que no tornaria a veure-la per ací. Després del que va passar l'any passat, em sorprèn que hagi decidit honrar-nos amb la seva presència. No em rendís fàcilment, i ja ho sap. I la seva amiga? És la princesa de Calisto. La princesa de Calisto. Ah, Veranda de Calisto. Sí, això sóc jo. Podeu passar les dos. Ho veu? Sempre tinc unes idees genials. Per cert, Estela, què va passar l'any passat? Oh, no va ser res. A la senyoreta Griselda li encanta exagerar. Ja han arribat les noves alumnes. Totes pareixen simpàtiques.
Noves fades en potència. Fa tants segles que jo vaig ser una d'elles, però així tot pareix que fora ahir. Professors, que no puc veure res. Perdonen, podrien... Oh. En fi, el truc servirà. Això està millor. Professor Visquis, hauria d'anar un poc més alerta amb les seues transformacions. Esta escola serà la seua llar durant 5 anys. Però esta llar pot deixar de ser en qualsevol moment. Les regles d'esta institució es basen en la disciplina. Trenquen estes regles i jo mateixa les escortaré fins la porta principal. Esta no és una escola de mags. No estan ací per aprendre abracadabres. Per tant, no podran utilitzar els seus poders en el vestíbul ni en qualsevol àrea comú. L'únic lloc on poden exhibir els seus encanteris és a les aules sota la supervisió dels professors. Està clar, princesa Estela? Gràcies a vostè i als seus trucs, el laboratori de pocions no estarà disponible fins el mes que ve com a molt pronte. Bé, crec que sabrà el que no s'ha de fer si vol seguir amb nosaltres. Això ho vas fer tu? I què? Mon pare va pagar tots els danys. Perdoneu que arribi tard. Espere que em disculpeu. Senyoretes, ací ve la directora de l'escola. Atenció! Oh, no cal posar-se tan serioses. Espere que la senyoreta Griselda no vos hagi espantat. Benvingudes al FEA, la millor escola de fades de tot màgics. I no ho diem només perquè siga l'única. Cap a dins, senyoretes. Ja estem. I ara començarem la nostra sessió d'orientació, al final de la qual hauríem de conèixer-nos un poc millor. Convertir-se en una fada és un treball dur, però sé que totes les que esteu ací podeu aconseguir-ho, i els professors i jo estem per ajudar-vos. Bé, s'ha acabat la part avorrida. Podeu explorar tot el que vos envolta. Però aneu molt alerta. Hi ha perills ocults per totes bandes. I no vos acosteu a les bruixes de la Torre dels Núvols. Això és el que ve ara. I no vos acosteu a les bruixes de la Torre dels Núvols. Ja està! Podeu anar-vos-en. Teniu temps lliure fins l'hora de sopar. Bé, bona sort. Ens veurem demà. Oh, i les classes comencen a les 8 en punt. Sigueu puntuals. T'agradarà la directora Faragonda. Sempre està dient el mateix, però és molt simpàtica. Qui són les bruixes de la Torre dels Núvols? Veuràs, Màgics té 3 escoles màgiques. La nostra és una. Està l'escola de la Font Roja, on van els xics. I finalment està l'escola de les bruixes de la Torre dels Núvols. Bruixes? Ostres! Sí, bé, és millor no acostar-se a elles. Mira! Estem en el mateix apartament. Que bé! La meva habitació és aquella del fons. És la mateixa que vaig tindre l'any passat. Tens una habitació per a tu sola? Oh, quina sort. Jo tinc una companya. Oh, perdona. Oh, no, perdona'm tu a mi. És que acabo d'arribar i... Mira, m'he deixat totes les coses per terra. Això és una planta que parla. Una de les meues creacions. Em diuen Flora. Senyor... a mi em diuen Bloom. Bloom? Vull dir, no, Bloom és un nom que m'agrada molt, però no és el meu nom. En realitat, em diuen Baranda de Calisto. Sí, això és. Calisto? El quart món de l'anell superior del regne de la màgia? Uau, això sí que és vindre de lluny. Hola, em diuen Tecna. Hola, Tecna. Em diuen Estela. He sentit parlar de tu. I jo? Per cert, si penses explorar l'habitació, dona'ns temps per a posar-nos a cobert. Oh, per si voleu saber-ho, només va ser un accident. Què va fer que t'expulsaren? Com vas aconseguir que tornaren a admetre't? No podien permetre's estar sense algú tan fabulós com jo. Planta roïna, solta-la ara mateix. No, Flora, no renyes la teua planta. Segur que Kiko ha intentat menjar-se-la. Només intentava defendre's. Així que tens fam, conillet. Pren. Parlant de menjar. Què vos sembla si esta nit eixim a sopar fora per a celebrar el nou curs escolar? Bona idea. Així podrem conèixer-nos millor.
algú li ve de gust una pizza? Què és una pizza? Sí, què és? És el menjar nacional de Calisto, més o menys. Estació de Màgics. Última parada. Per favor, baixen del vehicle. Ja hem arribat? Puc obrir els ulls? Sí, endavant, fes una ullada. Desil·lusionada? Clar que estic desil·lusionada. Això és Màgics, la capital del regne de la màgia, la ciutat més encantada de l'univers. Dona, i tu què esperaves? No ho sé. Dracs, gnoms, mags, botigues plenes de varetes màgiques. Però això només està en els contes. Això és el món real. Així tot té la seva pròpia màgia. La màgia està per totes bandes. Oh! Mare meva! I si vols veure-ho, només has de mirar. I ara, a menjar. Sí, anem, gana. I jo. I així tenim unes muntures amb un poc més de personalitat. No sé. Serps i salamandres són elles. Perdone, senyor. Ha vist el que jo crec que he vist? El què? Un grup de xiques ha passat per així davant. No m'heu imaginat, veritat? No, en absolut. Són alumnes d'Alfea. Veurà, avui és que és el començament del nou curs. Les meues ulleres! Torne ací! He d'avisar ses alteses. Elles també estan a Màgics. Esta vegada poden tractar amb elles personalment. Diga? Nut, què vols ara, ogre pudent i inútil? La fada i les seues amigues estan en la ciutat, Altesa. Acabe de creuar-me amb elles. Van cap al centre. Estàs segur? Pareix massa bo per ser veritat. El sceptre d'Estela ha de ser nostre. Ara escolta'm bé. Esta vegada no ens fallaràs. I com ho facis, m'encarregaré personalment que mai de la vida pugues llevar-te les ulleres. T'ha quedat clar? No, les ulleres no. Vos promet que no fallaré. No comprenc per què no em funciona el mòbil. Marca el número, però no dona cap senyal. Deixa'm veure'l. Se'n donen bé les coses electròniques. Escolta, què et fa tanta gràcia? És una tecnologia prehistòrica. D'on ho has tret? Però si és l'últim model. Potser a la Terra, sí. Perdona, he sigut molt maleducada. Diga? Bloom! Hola, mare. Sí, tot va bé. L'escola és meravellosa i estic compartint un apartament amb Estela i 3 xiques més. No, les classes comencen demà i no et preocupes, t'escriuré, d'acord? Sí, ja ho sé. No se m'oblidarà, te ho promet. Mare, he d'anar-me'n. Les meues amigues m'estan cridant. Un bes molt gran i dona-li'n un altre al pare de part meua. Adeu. Estic segura que és ell, la criatura que ens va atacar a Gardània. Està vigilant les meues amigues. On està? He de trobar-lo. I bé, Nut? He vist la fada rosa del sceptre màgic a la plaça. I sí, estava amb les seues amigues. Hem d'aconseguir eixe sceptre. Germans, ens estan espiant. Puc ocupar-me de l'espia? Aparta't, borinot, que no veig res. Ara tot el que he de fer és desaparèixer. I ella es quedarà així. Això està millor. Bé, t'ha agradat la nostra brometa? Gira! Sorpresa! Sóc una fada!
Això li dius màgia? Jo t'ensenyaré! Això sí que és màgia! I això també és màgia! No! On estarà Baranda? Ja hauria d'haver tornat. No ho sé, igual s'ha perdut. Baixa, sí! Encara no he acabat amb tu! I ara, el toc final! Llàstima que t'hagis topat amb nosaltres, xicoteta fada! Deixeu-la en pau! Enfronteu-vos a nosaltres! Patètiques! Nut, teu és divertir-te! A nosaltres, tros d'animal! És la xica del sceptre! Esfera estàtica! Rat Sonic! Polen daurat! Wings que són poderoses! Són poderoses! Però com pot ser tan estúpid? Molt bé, fansides! Vosaltres ho heu volgut! Poseu-vos darrere de mi! Tallafocs! Germanes, deixeu-me-les a mi! I ara prepareu-vos per al pitjor! Solària! Anem-nos-en d'ací, xiques! On estan? Dimonis! Han desaparegut! Bloom, estàs bé? Tranquil·la, ja estàs fora de perill. Saps, Bloom? He d'admetre que per a ser terrestre ho has fet molt bé. Has sigut molt valenta. Estela! Hi ha alguna cosa que hauríem de saber de Bloom de Calistó? Mireu, potser he exagerat un poc sobre el passat de Bloom. Vos ho explicaré tot mentre tornem al Alfea. Molt bé. No hi ha ningú per ací. Tenen la més remota idea de quina hora és? Jovenetes estaven molt preocupades. Aneu-vos-en al llit immediatament. Demà parlarem de les regles. No tan de pressa, princesa Baranda. No se li haurà oblidat explicar-nos alguna cosa? D'acord. Em diuen Bloom i vinc de la Terra. Ah, ho sabia. No és una princesa de veritat. Joveneta ens ha enganyat. És cert, però malgrat tot ha de ser una criatura màgica on hauria passat la barrera. I ara explica'm per què no ens has dit qui eres en realitat. Mireu, Senyora, tot este assumpte va ser idea meua. No et preocupes, Estela. Vinc d'una ciutat de la Terra que s'anomena... De fora del regne de màgics? És completament impossible. Per favor, no faci que torne. Sempre he desitjat ser una fada de veritat. I ara sé que el meu somni pot fer-se realitat. Sí. Ens ha mentit, i això és totalment imperdonable. Però Bloom també té un somni i creu en ell de tot cor. Ha demostrat una gran tenacitat i no és eixa una qualitat que han de posseir totes les fades? Sí, senyora. Ara aneu-vos-en al llit. I no feu cap soroll?
Sí, senyora! No sabia que quedaven fades a la Terra. Jo tampoc. Creia que havien desaparegut fa segles. Aleshores, qui és Bloom? Qui? Les Winx. Si volem ser un grup, hem de tindre un nom. No vos pareix? Dona, la veritat és que no és mala idea. Un nom és bo per a una referència ràpida. És veritat, les 3 bruixes són les Trix i nosaltres podrien dir-nos alguna cosa com les Super 5, les 5 d'Estela... Ah, ja ho tinc! Què tal les fades volades? Com? Les què? Les fades volades. És curt i ràpid i rima. És que no vos agrada, xiques? No, sona horrible. Jo voto per Wing. Jo també, jo. Perfecte. Perquè mireu, ja havia fet un logotip. Senzill, però enganxo. Oh, que guai! Això és fantàstic! Sí, però... què significa Winx? Res, només Winx. En el següent episodi hi haurà una festa a Màgics. És una gran oportunitat per conèixer els especialistes. Els xics de la Font Roja són fantàstics. Les bruixes no han sigut convidades, però pensen actuar. Què voldran fer? Winx